canvio una mica l'ordre del dia i primer miro una mica la tablet i després ja llegiré. Timmy, tinc una mala notícia. A la meva inversa li està acabant el temps i, com ja saps, s'està acabant el curs i quan s'acaba el curs hi ha vacances. Sense temps no puc fer vacances amb els meus pares. Crec que hi ha un lladre que roba el temps. M'ajudes, Timmy? Clar que t'ajudo. Ostres, ara estic una mica espantada. I si ve aquest lladre i em roba el temps a mi? Bueno, millor no pensar-hi. Ui, la meva mare m'ha deixat un llibre aquí. Segurament és de la seva biblioteca. Me'l llegeixo i després ja us dic de què va. El meu mitjó és màgic per a tothom, tant com per vosaltres com per mi. Sempre que necessiteu la meva ajuda o necessiteu inspirar-vos, veniu a aquest llibre. Us el podeu llegir 1, 2, 3, les vegades que vulgueu. Adeu! És superemocionant aquest llibre. Us l'explico? Bueno, com ja heu escoltat, a la mare de la Naima se li està acabant el temps i no pot fer unes vacances com vol la Naima. La Naima pensa que hi ha un lladre del temps que roba el temps i vol quedar, per fer-li una carta o per parlar en persona. Bueno, un lío. L'escriptora és l'Eulàlia Canal, els dibuixos són d'en Valentí Gubianes. La veritat que és superbonic aquest llibre perquè té un vocabulari molt ric. Té la lletra mitjana. Té dibuixos. És entre depèn de quines parts és de fantasia, però té molta, molta, molta aventura. La lletra negra. I de veritat que han fet un molt bon treball. Ara us diré els llibres que m'han agradat més de la col·lecció de la Formiga, que ja són molts, són 100. Us felicito! Les enigmàtiques fotos del senyor Clarissa. Xarop de banya d'unicorn. Em dic Aran i m'encanta escriure. A mi no m'agraden els llibres. El fullet bamba-lambà i li tinc a sumar a la col·lecció Un somni dins el mitjó.